aquí a la plaza? Sí. Podría ser una escultura que compró el alcalde. Pues yo creo que podría ser un kiosco de llimonades. Va, Gerard, te toca. ¿Hablan sobre el artefacto del poble? Sí. Yo sé el que es. Es... ¿Has vist l'artefacte que hi ha a la plaça? Sí, ho he vist. Què creus que serà? Crec que serà una reproductora de Dolph. Pues jo estic segura que serà una maqueta de Benny Poquet. Escolteu, en el diari ell que esta vesprada faran la presentació de l'artefacte que està en la plaça. Allí estarem. Jo crec que serà un caixer automàtic. Però què diu? Calleu, per favor. Següent. Mira lo que pasa en la plaza. Hala, què serà? Jo crec que serà una màquina de fer fotos. Què dieu? Això és una estàtua. Estan presentant l'estacle aquí a la plaça. Anem tots. L'estacle. Alcalde, vine corrents hacia la plaça. ¿Qué es eso? A lo mejor es una oficina para tu, señor alcalde. ¿Te agradaría, veritat? Sí, sí que m'agradaria. Doncs tirem la tela. Quin misteri, què serà això? Valeria, ¿sabes lo que es?